aprofitar la bona dinàmica amb la que van tancar la temporada passada per fer un pas endavant tant en massa social com en objectius castellers. Aquests són els dos principals objectius de les noves juntes tècnica i directiva dels Nois de la Torre, escollides per una àmplia majoria en l'assemblea de la colla celebrada aquest passat dissabte. D'aquesta manera, Aitor Úbeda serà el nou cap de colla dels de la camisa blau-cel, en substitució de Lluís Batet, i Víctor Zarzo serà el nou president. Uns Nois de la Torre que es van tornar a consolidar l'any passat en la gamma alta de 7 i que volen continuar la seva progressió cap a castells com el 2 de 7. Per fer-ho, volen seguir la tendència general del món casteller, que es basa en una major organització de l'assaig, gràcies a les noves tecnologies. Sobretot és innovar una miqueta el tema tècnic. Fins ara hem funcionat d'una manera més tradicional, en què arribaves a l'assaig i era més improvisar amb la gent que tenies, i és adaptar-nos una miqueta més als nous temps que corren per poder créixer com a colla.